A l'Oi per Oi Menorca anem a explicar-vos que s'està preparant una formació que està dirigida a entitats perquè aprenguin a comunicar-se. Bueno, dit així, sembla un poc senzill el fet de mantenir una comunicació, i no obstant, el mantenir una bona comunicació ja és altra cosa. Avui, per ratllar-ne, hem contactat amb una de les persones que hi ha al darrere precisament d'aquesta formació. Ratllem amb la Mariona López de Boitala. Mariona, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Molt bé. Es tracta d'intentar posar un poc les bases perquè puguem explicar el món en el que s'està treballant a nivell d'empreses del tercer sector i explicar-ho bé perquè tot ruli millor. Entenc que la comunicació no sempre és fàcil, no? No, pensem que és fàcil, però el que és complicat no és tant emetre la comunicació, sinó aconseguir connectar amb qui està a l'altra banda, no? I més ara que tenim una sobresaturació d'informació tan gran. I per aconseguir això hem de posar un signe d'admiració o ens hem de pentinar millor, que el to de veu ha de veure, pot ser un poc tot? Absolutament. De fet, en moltes de les formacions el que treballem és com intentem sortir d'aquesta comunicació més formal, que és en la qual ens han educat, no? La introducció, nus, desenllaç, que això quan estem parlant de, per exemple, xarxes socials, doncs té poc impacte, perquè les persones no tenim temps, volem continguts que ens centrin fàcilment, que siguin molt digeribles, que estiguin molt mastegadets, llavors s'ha de fer un esforç molt important en el moment d'emetre el missatge, no? Per assegurar-nos que el missatge arribi, perquè si no, no ens llegeixen i no ens serveix de res. Bueno, per tant, hem de ratllar, permetem que faci la comparació, quasi com ha de ser el llenguatge de la ràdio, planer, no? Absolut. I sí, aquest és un dels temes que més treballem, no? I per exemple, utilitzar expressions quotidianes, utilitzar onomatopeies, o sigui, tot això són idees que ajuden molt a que les persones de l'altra banda connectin. És també treure una mica el vestit formal i professional que a vegades ens posem en les comunicacions corporatives per baixar el discurs i parlar de persona a persona, no? Perquè això és el que fa que la comunicació sigui això, humana, emocional i connecti. I essencialment, a més, en el que estem ratllant. Aquest taller de comunicació per entitats que heu previst per fer a partir del mes de juny, concretament el dilluns dia 15 i dijous dia 18, ho dic perquè abans de dia 12 d'aquest mes hi ha que mirar de fer les inscripcions, ha de servir un poc precisament per ajudar a una millor comunicació. Tu, que hi treballes dins aquest àmbit, te'n dones compte de com pot canviar en un moment determinat el tenir una bona comunicació o exercir una bona comunicació o no tenir-la? No sé si tens algun cas pràctic que ens pugui ajudar a il·lustrar-ho. Algun cas pràctic que ajudi a il·lustrar... Per veure la diferència de tenir una bona comunicació o no tenir-la. Clar, no sabria dir ara mateix un cas concret. Jo treballo contínuament amb diferents entitats i, de fet, part de l'enfoc d'aquest taller és treballar en projectes que neixen des dels valors, també, que és com fem una comunicació que no sigui la comunicació agressiva, no, del màrqueting, perquè estem parlant de projectes que són socials, que busquen generar un impacte en el món, i potser em costa una mica ara dir-te un exemple en concret, però sí que és veritat que hi ha moltes entitats que fan un esforç comunicatiu poc planificat i que això els hi reporta pocs resultats, i resultats vindríem a dir o sigui, els resultats que busquem amb la bona comunicació és aconseguir més persones sòcies, aconseguir més fàcilment subvencions que ens permetin accedir a nous projectes, és a dir, buscar fer xarxa, no? Llavors, la diferència entre comunicar bé i no fer-ho és començar a teixir i a veure que hi ha una resposta externa a aquesta idea de la xarxa. Que és el que permet que l'entitat creixi i arribi més lluny, no? Perquè si no ens quedem en els projectes que ja tenim i no aconseguim evolucionar. Abans estaves posant l'exemple de les xarxes socials que estan molt en boga darrerament i de les que tots anem aprenent molt dia a dia. Te torno a posar novament una comparació. Jo, per exemple, quan estic conversant amb tu i ho fem a la cadena SER, doncs tenim una manera de ratllar.
Si me'n vaig a l'emissora musical dels meus companys, el llenguatge dels 40 principals és molt diferent, t'ho asseguro. És molt més energètic, és més pensant en activar la gent jove que està escoltant, perquè li ve de gust un poc que la música l'acompanyi així, d'aquesta manera. Quan anem canviant de xarxa social, per exemple, i estem a Facebook o passem a Instagram, també hem de canviar la manera de comunicar? Clar, ens hem d'adequar una miqueta a les diferències entre els perfils objectius. És evident, no és el mateix llenguatge el que utilitzo omplint un document tècnic d'una subvenció, on em puc permetre llenguatge abstracte i tècnic, que quan vaig a Instagram, que tinc un perfil d'usuari determinat, que quan vaig a Facebook, que hi ha edats diferents, no? Llavors, sí, s'ha d'anar adequant una miqueta el llenguatge també en funció de l'objectiu que busquem i aquí volem engrescar, no?, en cada un dels missatges que estem emetent. Està dirigit a entitats, però no sé si també hi ha un determinat perfil d'edat. Si tothom entén perfectament també com pot fer aquesta comunicació transformadora, o estem reient ja d'un perfil de gent, no sé si dir d'aquesta generació, perquè sembla que estem deixant de banda els altres. No sé si t'entens bé la pregunta, et refereixes a qui es pot inscriure o si la comunitat... Vale. Aquí va dirigit el teu tema. Sí, sobretot va dirigit a persones que estiguin impulsant organitzacions del tercer sector, especialment les persones que es dediquin a la part de comunicació. L'edat és absolutament indiferent, això es pot aplicar a qualsevol edat, però sí que hi fem molta incidència en què la comunicació sigui una comunicació estratègica i planificada, no? Que és una cosa que tothom sap què ha de fer, però després el dia a dia ens absorbeix. La nostra vocació està molt posada en l'objecte social i sovint ens oblidem de comunicar i de comunicar de forma constant, que això és una cosa que ajuda molt a generar marca i a millorar la percepció de marca, no? I és com una mena de degoteig molt lent que si el anem treballant va enfortint la percepció de marca de la gent i va fent que tinguem millor visibilitat i la gent és a dir, ens tingui al cap, no? Quan ha d'engegar un nou projecte, etc., llavors puguin contactar amb nosaltres. Doncs recordem, per aquelles persones que ens escolten i formen part d'alguna entitat que no s'han assabentat encara, que ho sàpiguen, aquesta proposta que sorgeix des del Fòrum d'Entitats de Menorca i de Guaitala es pot mirar de seguir dilluns dia 15, dijous 18 de juny, de 18 a 20 hores, i aquest taller de modalitat virtual per poder participar hi ha que fer una inscripció prèvia a través del correu electrònic forumetsmenorca@gmail.com, explicant el nom, llinatges, l'entitat i el telèfon per poder no perdre aquesta gran oportunitat. Nosaltres no l'hem volgut perdre i l'hem volgut compartir també per als nostres oients. Mariona López, gràcies per haver-nos acompanyat des de Guaitala i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.